En aquesta nova edició hem incorporat dues novetats molt importants que cal remarcar. La primera és la integració harmònica de les situacions d'aprenentatge. Fet 3 propostes de situacions d'aprenentatge, una per trimestre. La segona novetat, i també molt important, és la creació de gairebé 70 pàgines noves d'activitats. La diversitat a batxillerat és creixent i aquesta diversitat ens obliga a generar una oferta molt potent de nous exercicis, de noves activitats pensats en la diversitat de nivells, d'interessos, etc., que cada vegada més els professors i professores us trobeu a l'aula de batxillerat. No renunciem a l'educació en valors. Els nostres textos, que són la unitat bàsica des de la qual parteixen la majoria d'activitats i exercicis, no solament es treballen des d'un punt de vista lingüístic, sinó que moltes vegades són una font de reflexió o una invitació al debat i a l'educació en valors, perquè sempre tenim present que, a més de professors de llengua, també sou educadors en valors. Gràcies per la vostra atenció, us convidem que fullegeu la nostra proposta editorial, feu-nos arribar les vostres opinions i les vostres suggerències. Moltes gràcies.